que comenci la funció. I tota contenta es va posar a caminar per a veure si podia averiguar qui li havia fet allò al cap. Che ha fatto? Aspetta, stacca da fuori, pure si vada perché gli non sta bella?
Mira, mira. I després així. ¡Quina pudor! ¡Quina pudor, aquests animals! ¡Quina pudor! Pregunta-te qui li ha fet això en el cas, mostres. Home, ella no. Oh! Tu què dius? Agafa la tu! No! Sembla que no superem, Quin vostè té això en el cap? T'ajudem? T'ajudem. Vinga, va, a veure. Ui! Oh, quina pudor. És molt grossa, eh? Sí? No em sembla que d'aquí és. Ah, sí? A veure... Sí. Digue-ho tu! A Sant Pere. Sant Pere? Sant Pere! Sant Pere, seu, Sant Pere. Qui és Sant Pere? Sant Pere. Sant Pere? Sant Pere. Ho sap? Sant Pere.